con Acer, l'avanç del corredor mediterrani i supervisar el compliment dels objectius. És la finalitat de la revisió semestral d'esta infraestructura ferroviària. Empresaris valencians com Vicente Boluda, Juan Roig o Federico Félix han assistit avui al primer balanç realitzat des de la plataforma de suport al corredor. Allí el president de l'Associació Valenciana d'Empresaris ha manifestat que ja existís una voluntat política gràcies a l'arribada del ministre Íñigo de la Serna. Home, es que con la anterior no había ni voluntad política, ¿eh? Aquí por lo menos voluntad tiene. Luego esperemos de que le acompañe también los presupuestos y que el señor Montoro le dé suficiente. Encara que Boluda és optimista davant una situació que definís d'esperançadora, asseguren que potenciar el Mediterrani és potenciar el conjunt d'Espanya. Diferís en quant al compliment dels terminis previstos que estan demanant. Una fase hasta el 2020, donde ya, aunque la velocidad sea escasa en algunos puntos y en otro con más complicaciones, y ya el definitivo corredor y bien hecho y fantástico el 2025. Luego ya veremos, no creo que esté en el 2025, tampoco creo que esté acabado en el 2020, pero bueno, por lo menos que se aproximen. El compromís des d'AVE és analitzar dos vegades a l'any tots els avanços que realitzen del corredor mediterrani fins a la seva execució total. Mentrestant, asseguren que les reivindicacions no cessaran i ja han anunciat noves destinacions, Madrid i la Encina. Mentre la capital acollirà en IFEMA un gran acte empresarial que preveu reunir a 2.000 assistents, el municipi alacantí serà el punt de trobada per a la celebració de la segona revisió semestral previst per al pròxim mes de novembre.